descobrir, per descobrir, per descobrir, per descobrir, per descobrir, per descobrir. Avui aquí. Pam, param, pam, pam. Refranys. Avui, a la capsa de les paraules, refranys de color vermell. Psst, vine, que t'ho explico. Sabeu què m'han dit? Que ella es va posar vermella, com una tomata. Què dius, ara? Doncs a mi m'han dit que ella es va posar vermell, com un pebrot. Ai, nena. Mireu, què voleu que us digui? Perquè jo crec que més val tornar-se roig de vergonya que groc de ràbia. Ja tens raó, ja, oi tant? Diuen que tot el roig fa goig i de lluny es divisa. I sobre el vermell i el temps? Diuen que cel roig al matí, pluja pel camí. O bé també que cel rogent al vespre, l'endemà, sol a la finestra. I potser el que haurem sentit més vegades, cel rogent, pluja o vent. Ei, sabeu què diuen? Ulls blaus i cabell roig, o molt savi o molt boig. Sí, o molt boig. En fi, que sigui com sigui, us diré que van celebrar una festa de pinyol vermell. De pinyol vermell, dius? Sí, amb la millor música, els millors vestits, la millor festa. I això sí, que és la cirereta de pastís. Un fil vermell. Si seguim el fil vermell que uneix totes les històries, trobarem un camí de flors. I potser descobrirem que la bellesa s'amaga als llocs més inversemblants. Viurem aventures. Oh, Caputxeta vermella, vigila, que el llop s'apropa. Hi ha algú més per aquí? Sí, la porqueta Olívia. Que vols venir amb nosaltres? Si no ve el llop, Nadarem per un mar d'onades vermelles i ens sortirem ben xops. Pugem per aquesta escala a veure què hi trobem? Una poma vermella! Quines ganes de berenar! Convidem a la Cueta Pakowska i també a en Charlie Rivel, va. Per què no fem un truc de màgia? On s'amaga la pilota vermella? M'encanta la primavera. Diu la Lola Casas que les roselles són farbalans de festa de camps de blat vestits d'estiu. La primavera també és temps per l'amor i per compartir els somnis i els desitjos amb els amics. Quin és el vostre somni? Ser la primera dona en trepitjar la lluna. que no pari mai la música. Ballar sota la pluja. Que la meva cangur sigui la Mary Poppins. Fer la volta al món en 80 dies. Jugar una partida de Quidditch amb en Harry Potter. Jo vull tornar a la biblioteca. El fil vermell ens ha portat a la casa dels llibres, allà on tot s'inventa i absolutament tothom hi pot entrar, perquè la imaginació és lliure. Aquests són els llibres que ens han acompanyat en aquesta capsa vermella.
La paraula. La paraula d'avui de la capsa de les paraules és passió. Endevinalla. Anem a l'endevinalla d'aquesta setmana, que diu així. Tinc el vestit verd i la cara vermella. I miro al camp amb el meu ull negre. Qui sóc? I ara anirem a recordar l'endevinalla de la setmana passada, que feia així. Volo sense ales. Et toco i no em veus. Parlo sense boca i camino sense peus. I la resposta és el vent.